és un dels cotxes que han hagut de treure de dins del torrent d'Esmercadal. En aquest solar, la grua deposita les desenes de vehicles sinistrats per la força de la torrentada. I quan es va rompre la barana del torrent, una pedra de la barana del torrent que te va fer 50 quilos, va fotre ventalles a porta, va pigar ventalles a porta i va entrar a disca nostra. El que passa que nosaltres l'aigua mos endua, mos emportava, d'acord? Mos vam haver d'agafar aquell arrambador d'allà. A les portes de les cases s'acumulen els mòbils i domèstics tenyits de vermell. L'Ajuntament ha habilitat cubes d'obra per depositar les pertinences perdudes. Nevera, congelador, tele, tot tirat. Els mobles, és que els mobles estan inflats, els calaixos no estan inflats. I hi ha vecins que deixen solidàriament ajudar els més afectats. Sí, sí, entre aquesta, clar, té que ajudar. Esmercadal s'ha quedat sense farmàcia fins dimarts mentre n'avaluen els danys. També hi ha desperfectes a l'escoleta i les instal·lacions esportives municipals que no se sap quan podran reprendre el servei. Quina va ser el que va ocupar? Que els fixes a veure com s'hi ha de dur.